art en ple pels sentits. L'espai s'ha convertit per un vespre en el menjador d'un restaurant per acollir un sopar de forquilla amb cata de vi. I tot plegat embolicat amb una mostra de pintura. La proposta ha esgotat les places. Aquesta història té tres personatges, el cuiner Xavier Palet, el pintor Josep Masaguer i l'enòleg Carles Font. Gastronomia, enologia i pintura, tres formes de plaer que omplen els sentits i que aquest dijous s'han citat a la Galeria Artemisia de les Franqueses. El vincle és molt senzill, tots són arts. L'art en realitat no és una cosa que tu puguis veure, olorar, escoltar o llegir. L'art és alguna cosa més, és una sensació. I aquestes sensacions te les aporta el beure un vi, el prendre un plat o observar una pintura. Per això aquesta galeria, nascuda el passat mes de març, ha organitzat un sopar amb cata de vins que es relaciona directament amb les pintures exposades. La sensibilitat pot arribar a través de la vista, però a través del paladar, a través del gust, però el nexe potser seria això, no? El plaer a través dels sentits. Tothom va a menjar sempre en algun lloc, o tothom ve a veure quadres, o tothom ve en vi. És una forma de poder-ho lligar i que a més sigui alguna que la gent pugui recordar-ho amb el temps. Tenim l'art en forma de pintura i en forma de gastronomia, però falta la nota definitiva del vi, un plaer pel paladar i fins i tot un punt d'inspiració per la creativitat. Home, hi havia artistes que s'inspiraven fins i tot amb destil·lats, no? Vull dir, com l'absenta, no? Per què no el vi? Amb aquesta trobada, la Galeria Artemisia ha superat totes les expectatives. Les places s'han esgotat i ja es pensa en una nova edició. Els xics de Granollers protagonitzen aquest diumenge la seva diada castellera a la Porxada, amb un bagatge fins ara inèdit. Per primera vegada en 21